En aquest treball ens dedicarem a calcular la potència pulmonar que tenen els humans entre les edats compreses dels 10 als 60 anys. A part de la variable edat, també estudiarem si la nostra mostra és fumadora o no és fumadora, si el seu entorn és fumador passiu o no, si les hores d'esport o d'esforç físic són moltes o poques a nivell setmanal i el sexe. La pràctica d'aquest treball consisteix en bufar a través d'aquesta boqueta aire, però aquesta boqueta cal destacar que ha estat esterilitzada en alcohol en aquest recipient. L'aire que el nostre subjecte sigui capaç d'introduir en aquest matasaforat a través d'aquest tub serà el qual a pressió tregui aquest líquid, que bàsicament és aigua amb colorant, a través d'aquest tub cap a la proveta. I la quantitat d'aigua que quedi a la proveta serà la potència pulmonar que tindrà el nostre subjecte en 10 segons. Bé, doncs finalment hem demostrat empíricament que el tabac influeix sobre la potència pulmonar. D'aquesta manera hem pogut deduir aquestes gràfiques, que relacionen la teva edat amb la potència que hauries de ser capaç d'expulsar, depenent també del nivell d'esport que facis.